en nom del col·lectiu Reconstruïm Fuster i després escoltarem a Jaume Lloret. Venim a homenatjar a Fuster en el 90 aniversari del seu naixement i ho fem en un context ambigu. D'una banda, ens trobem en un país valencià arrasat per uns governants que ni ens coneixen ni ganes tampoc, que s'han fet rics a costa del nostre benestar i de pas han tractat d'ofegar la nostra identitat com a poble i el nostre tresor cultural. L'ensenyament públic català assetjat, privatització de la sanitat, gent que passa gana, hectàrees de terreny cremat. Molts de vosaltres vareu plorar aquells dies de calor sufocant i pluja de cendres. D'altra banda, estem nosaltres, joves amb empenta, que fan assemblees, que obren casals, que planten horts a Benimaclet, que resisteixen al Cabanyal i organitzen concerts en música en català. I els majors, que renoven il·lusions gràcies a aquests joves i els aporten experiència. Fuster va escriure que un dia el van convidar a un concert de banda a aquesta plaça on ens trobem avui i que arribat el moment en què es disposaven a entonar l'himne, davant la perplexitat de l'auditori, va abandonar ostentosament la cadira i explica el perquè. Jo no sóc regionalista. Jo, com molts valencians, l'himne ens repugna. Comporta una càrrega política servil i reaccionària. Fuster parlava dels provincians,